Bé, aquesta és una ciutat que, malgrat que als anys 60 el tema de Picasso es va posar en primera línia i en la superfície, és una ciutat que ja ve de lluny el tema de la cultura i sobretot el de la cultura plàstica. O sigui que aquí, al ser una ciutat en la que hi havia el Miró, el Dalí, grans col·leccionistes, i que hi havia uns antecedents del segle anterior, doncs tot això feia que era una ciutat en la qual passessin coses de cultura que no podrien passar en altres llocs. Per exemple, Màlaga no va passar per aquestes raons sociològiques, no pas polítiques. Bé, és en aquest moment dels anys 60, jo crec que va ser important dues coses. Una, els galeristes Gaspar i també l'alcalde que en aquell moment hi havia a Barcelona, que era l'alcalde Porcioles. Dic això perquè si hi hagués hagut un altre alcalde, les coses haurien anat d'una altra manera completament diferent. Llavors, els galeristes Gaspar van ser els que van tenir la iniciativa d'anar a conèixer el Picasso, tot va ser a través dels Sabartés. I això doncs, ja va crear un ambient determinat. Però, i això era, evidentment, públic, perquè feien exposicions, però no deixava de ser una mica minoritari i reduït, perquè passava dins d'un espai. Jo crec que un fet que va ser importantíssim i que explica la posició de l'alcalde Porcioles és el fris que va fer el Picasso pel Col·legi d'Arquitectes. I que això va causar una commoció, sobretot amb tots els franquistes. Recordo que hi havia un setmanari que es deia El Cruzado Espanyol, que ja era dels anys 10 i 20, però que en aquesta època es va revifar, que era dels carlins. I aleshores van fer una campanya duríssima contra l'alcalde, dient el comunista Picasso delante de la fachada de la catedral. I això va ser realment, però ell va aguantar el cop, i va creure que fer aquesta operació del Picasso, al ser bàsicament cultural, no hi havia perill que s'hi hagués fet una operació política. I amb això va ser valent i va encertar la manera com es va tenir que realitzar l'enllaç amb el Picasso. I també va ser important una altra cosa, que és el notari Noguera, perquè el notari Noguera de seguida es va fer amic del Picasso. Per què? Perquè ell pertanyia a la penya gran, que era la penya, la tertúlia més important que hi ha hagut a Barcelona. I llavors això li donava un tracte i una cultura que el Picasso la va reconèixer immediatament, que era el dels quatre gats. I llavors va veure que no era un notari, sinó que era un home, un tertulià. I el Noguera, amb la seva saviesa, doncs, va resoldre tots els problemes perquè això fos possible. Evidentment, en aquest ambient, el que és important és el cas dels Sabartés. El cas dels Sabartés, que comença a tenir aquesta relació amb Barcelona a través dels Gaspar, però que sabem que el Sabartés primer li va dir al Picasso si podia deixar-ho a Màlaga, i el Picasso li va dir que no. Diuen, allà no saben qui sóc, això ha d'anar a Barcelona. Clar, tot això i les exposicions dels Gaspar doncs, creen un ambient que va agafar una volada important i que, evidentment, amb alguns aspectes es va polititzar una mica. Per què? Doncs perquè el Picasso no tenia angúnia de fer alguns gestos de tipus catalanista i també per la seva afiliació al Partit Comunista. O sigui que tot això era un ambient bastant complex. Bé, jo crec que la ciutat va reconèixer immediatament la importància i la transcendència d'això. Per exemple, el del fris del Col·legi d'Arquitectes, malgrat ser una actuació artística que no era gens acadèmica i que era rupturista i en un barri, no era la Diagonal, no era Sarrià, sinó que era aquí al cor de Barcelona, però ho van saber encaixar molt bé i jo crec que això va interessar. I després
He dit que el de les exposicions de Can Gaspar, de la Galeria Gaspar, evidentment eren minoritàries en el sentit que és un interior, no juga en el paisatge urbà, però va jugar, acabar jugant, perquè la gran exposició que es va fer del Picasso, hi havia una cua que gairebé donava tota la volta i això va espantar molt els propis galeristes i per sort no va haver-hi cap incident. Em van explicar els Gaspar que de tanta gent que havia desfilat amb aquest motiu es va ensorrar una part del parquet de la sala, que no estava preparat doncs, perquè hi hagués un... I tot això demostra que els barcelonins també són sensibles amb aquestes coses. Per què? Perquè és una tradició apresa a les famílies i que venia de lluny i no és una cosa que comenci llavors amb aquell motiu. I tot això doncs, va crear un ambient molt favorable. Políticament no era favorable, la pobra és que aquest museu no es podia dir Museu Picasso, era Col·leccions Sabartés. Però, vaja, malgrat tot això, es va anar arreglant i corregint i finalment doncs, la relació amb el Picasso es va normalitzar tal com havia de ser. Sí, això ho feia possible l'actitud del Picasso, que mai va deixar de ser català, en el sentit metafòric. Va mantenir aquesta estimació amb la ciutat, amb els records que tenia d'aquí. Ell sabia que si no hagués vingut a Barcelona mai hauria anat a París. Quedat a Màlaga o a la Corunya, no hauria... Aquí va entendre que havia d'anar a París i aquí li van dir els seus amics dels Quatre Gats que com que ja havien estat a París, li durien dir, escolta, noi, has de fer una anada en allà perquè en allà aprendràs coses. I ell, que tenia una captació, això ho va entendre immediatament. I llavors aquest sentiment, la llengua catalana, el pallarès, tota l'anada en els ports, tot el que va passar, tot això i tot el de Gósol demostra que hi ha un interès ara, però hi ha una altra cosa importantíssima, la família seguia aquí. O sigui que tot plegat era una actitud molt favorable perquè si un barceloní qualificat tenia interès en apropar-se amb ell, era relativament fàcil poder-hi arribar. I ell sempre, doncs, es trobava molt sensible i content de mantenir aquesta relació. La prova és que també amb exilats, jo vaig ser íntim amic del Clavé i gairebé cada any m'instal·lava alguns dies a casa d'ell a Saint-Tropez i sempre em parlava del Picasso. Per què? Doncs perquè la relació amb Barcelona era fàcil lligar aquestes relacions i no pas l'Òscar Domínguez o algun altre. O sigui que el fet de ser català, quan el Palau Fabra el van a veure per primera vegada, li va dir, com és que vostè no m'ha vingut a veure abans? Bé, jo l'any 62 vaig començar a col·laborar a la revista Destino i vaig ser el periodista que va introduir el qüestionari Proust a Espanya, perquè vaig llegir un llibre de l'André Mauroy, una biografia de Proust, en el que reproduïa el qüestionari. I com que jo no sabia escriure perquè em suspenien de redacció a l'escola i tenia interès en conèixer, doncs, perquè el món de la cultura m'havia interessat molt, perquè el meu pare era col·leccionista de pintura, tenia la casa plena de quadres i cada diumenge al dematí anàvem a visitar les galeries. I també la casa plena de llibres, o sigui, amb aquest ambient va ser el que jo vaig creure que, com que havia començat a treballar a l'editorial Destino, potser a la revista Destino, que era de la mateixa casa, podria fer allò. Per què? Perquè no havia d'escriure. Segona, no havia d'estar tens per entrevistar perquè les preguntes sempre eren les mateixes. I aleshores això em permetia entrar per la Porta Gran, perquè era la revista més important d'Espanya, per anar a conèixer tota aquella gent que jo admirava. I així va ser com vaig començar a fer entrevistes i un dia vaig dir, vist l'ambient que hi havia a Barcelona, potser seria interessant a veure si pogués anar a casa del Picasso i entrevistar-lo. I la primera iniciativa va ser preguntant als nostres amics de Gaspar, perquè eren amics, molt amics dels meus pares, què podria fer? I ells, de fet, se'n van treure una mica de sobre, perquè ells no volien convertir-se en recaders perquè podien entorpir la seva feina comercial.
jo ho comprèn perfectament, però ja ho vaig intuir. I em va dir, escriu-li una carta i a veure què, explica-li tot això. Però un dia, entrevistant en el pintor Cuixart per publicar el qüestionari Proust, li vaig dir, escolta, sé que tu has passat pel cas del Picasso i el Tàpies també, dic, com ho he de fer? Diu, home, diu, vés a veure el Cinto Reventós, que és una persona molt amable, íntim amic d'ell, i ell i et dirà com ho tens que fer. Aleshores vaig anar a veure el Cinto Reventós, pare, i li vaig dir, diu, mira, precisament el meu fill, d'aquí 15 dies, que és les vacances de Pasqua, anirà amb uns amics a veure'l. Diu, telefona el de part meva i a veure què et diu. Ho vaig telefonar i va dir, ah, encantat, encantat. Aleshores els meus pares em van acompanyar amb un altre cotxe perquè ell anava amb uns nois i noies que eren amics d'ells, perquè això en el Picasso li agradava tenir una mica de... Bé, l'entrada no va ser gaire fàcil, malgrat que era el que tenia. Vam arribar a un hotel de Cannes, en allà ens vam instal·lar i el primer que va fer el Titi Reventós, que és tal com li deien, perquè si li dèiem Cinto no sabíem... I va telefonar, s'hi va posar el Mariano Miguel i va dir, bé, on esteu? Diu, estem aquí a Cannes, a l'hotel. Molt bé, doncs, ja avisarem. I el segon dia van telefonar i van dir, ja podeu venir aquesta tarda. I així va ser, doncs, com vaig tenir la sort de poder entrar. Jo anava preparat. Anava preparat perquè el meu pare era íntim amic del vidrier Josep Maria Gol, que era el millor que feia vidres decorats d'aquella època i que, a més, havia tingut relació amb el Picasso. I aleshores li vaig dir, escolta, vaig a casa al Picasso, m'agradaria portar-li alguna cosa. I aleshores em va donar un vas decorat i dedicat per ell. I aleshores li vaig demanar també una cosa per la Jacqueline i em va donar una peça única que era un collar, perquè ell feia collars molt avantguardistes. Bueno, vaig anar amb tot això i a l'entrar, a la tarda que ens van citar, a l'entrar vaig veure quin era una mica el mecanisme. Va sortir el Mariano Miguel i aleshores vaig veure que va dir, bueno, ja veo que sois aquí un grupo, diu, sí. Diu, oye, dale esto a Pablo. I saps què li va donar? Una bossa de paper de xufes, perquè això era el record que tenia ell de Màlaga. I aleshores jo anava preparat també per, després amb una visita que vaig fer, per, veient com era l'ambient. Bé, ens va dir, ja podeu passar, i hi havia, em sembla que eren uns editors americans que es despedien ja, i aleshores vam quedar nosaltres. I va ser fantàstic perquè la cordialitat, la simpatia, de seguida amb aquestes reunions, ell era el protagonista i li encantava. I li encantava que hi haguessin noies i els hi dedicava piropos. Bueno, va ser fantàstic. I anava alternant algunes coses en francès, castellà i català. O sigui que era... I ens ho vam passar molt bé tota la tarda en allà. Aleshores, en un moment donat, jo deia que anava preparat, vaig portar un llibre sobre el Picasso. I li va dir, mi novia quería venir, pero sus padres no l'han dejado. Hombre, qué lástima. Digo, me gustaría que le dedicara este libro a ella. Dice, hombre, y tanto. Dice, ¿cómo se llama? Digo, Asunción. ¿Cómo? Digo, espere, que se lo escribo en un papel. Llavors vaig treure la pluma, una pluma Schaeffers dels anys 20, que això li va fer gràcia, i vaig posar, ah, Sun, i quan d'això, hombre, claro, hombre, claro. Aleshores li vaig dir, ¿quiere la pluma? Dice, no, no hace falta. Va agafar el llibre, se'l va posar sota el braç, i bé, jo abans li havia regalat ja el vidre del Gol i el collaret de la Jacqueline, que va fer uns elogis tremendos de les dues coses. Aleshores se'n va anar cap a l'estudi, i al veure que no sortia, jo em vaig atrevir a picar la porta, que entra, entra. I li vaig dir, oiga, jo hago unes entrevistes en la revista Destino, me gusta. Dice, no, es que yo nunca hago entrevistas, lo siento mucho. Digo, bueno. I al cap d'una estona va sortir somrient amb el llibre sota el braç
i era un dibuix d'aquest tamany amb 8 colors dedicat a Asunción, que el tenim conservat a casa. Bé, aleshores arribo a Barcelona i proposo Destino explicar tot el que havia passat. I il·lustrat amb fotografies del Titi Reventós, perquè a mi el flash em va anar malament, jo anava preparat també amb una Rolleiflex, però em va anar malament el flash i les fotos no van sortir gaire bé. I per sort teníem les del cinto Titi Reventós. I vaig preparar un article molt llarg que es titula Hores com Picasso. Va estar un mes a censura, malgrat que era un tema artístic i ciutadà i d'amistat. No hi havia cap problema. Llavors la meva dona, com que era coneguda, no amiga, però una mica bastant coneguda del director general d'aquí que portava la censura, va dir, escolta, potser això no volen publicar-ho, a mi no em fa res anar-lo a veure. Sí, sí, vam anar a la Rambla, la va rebre de seguida i va dir, re, mañana mismo recibirán con el sello de aprobado. I així va ser com van sortir dos pàgines de Destino amb això. Aquesta va ser la meva entrada amb el Palau Fabra, perquè si no s'hagués publicat això, ell no hauria sabut qui era jo, ni on havia estat, ni res. Aleshores, el Palau Fabra, que acabava d'arribar de París, evidentment, doncs, llegia la revista Destino, i un dia estava jo a la llibreria antiquària Josep Porter, d'aquí del Portal de l'Àngel, i estava, perquè era jo era client des de sempre en allà, i en el moment d'anar a pagar, el Palau Fabra estava pagant un llibre que havia comprat, i aleshores em mira així, diu, vostè és el Permanyer que ha publicat, dic sí, caram, diu, i ha llegit això, bueno, ja. Va ser el passaport perquè tota la vida vam ser amics, malgrat que era una persona molt difícil, que es barallava gairebé amb tothom i que era molt mal fiat davant de tothom. En el meu cas, sempre va fer demostracions emocionants de la seva amistat i de la seva confiança, perquè vam mantenir relacionat amb Picasso una sèrie de tractes. Per exemple, després, com que ja havia estat jo amb els Reventós, ell em va estar explicant que preparava un altre viatge per anar-lo a entrevistar i treballar amb ell. I li vaig dir, escolta, tu que has d'anar amb tren, si vols ja vindré jo amb cotxe, perquè el meu pare tenia una botiga de cotxes i no hi havia problema. Diu, ah, doncs escolta, encantat, ens anem tots dos cap allà. Però finalment va haver-hi un problema i no vaig poder anar, i ell va anar i jo no vaig poder tornar més amb el cas aquest. Però aquest és el motiu pel qual, en una d'aquestes visites, quan el Picasso li diu digui a Barcelona que les menines són per Barcelona, el tornar amb telèfon i li diu, escolta, he de veure perquè hi ha una cosa important i vull consultar a veure com ho fem. I aleshores em diu, hi ha això, què fem? Dic, home, dic, jo ja ho faré. En aquella època col·laborava, ja no estava a Destino perquè m'havien fet fora per comunista, i col·laborava amb el Correu Català. Llavors ho vaig posar al Correu Català i van dir, escolta, aquí fem el que calgui. I així va ser com vaig poder donar aquesta notícia, perquè era la manera de dir-ho públicament. No podíem pas començar a telefonar a la gent i dir, perquè hauria quedat en un circuit molt, molt reduït. Per una raó, perquè va veure que això és un París en petit. I va veure que això era una ciutat connectada amb Europa i amb el món, i que la gent no eren provincians. I per tant, com que això ho coneixia ell, no li havia d'explicar a ningú, ell se'n va donar compte. I de seguida, doncs, va mantenir aquesta relació que l'hagués pogut trencar, evidentment. I per tant, amb el cas del Palau, era el mateix, era un d'aquí, i va veure que això era una manera de fer una biografia amb tota la serietat. Bé, jo crec que és important perquè, vista com era la col·lecció, ve aquí un llegat que és d'un altre signe, transcendència, dimensió, i que també vol dir quina és l'actitud de l'amo de tot això envers la casa. I això és fonamental per possibles històries posteriors, perquè tot això és en vida d'ell.
Això val més que totes les paraules, perquè les paraules es poden dir, però els fets són fets i ja no hi ha marxa enrere. I per tant, era donar una dimensió al museu que en aquell moment encara no tenia. Després les coses van anar canviant, però... I el gest de fer això, doncs, és un gest que també circulava pel món. I això també era un altre signe d'identitat i una targeta de presentació d'aquesta casa també de cara al món. Jo crec que va ser fonamental. És a dir, Picasso creia en el museu i creia en Barcelona. I una vegada li vaig preguntar, voldries ser director del Museu Picasso? I em va dir sí. Diu, però només 2 o 3 anys per canviar tot el discurs, però jo vull dedicar-me a l'obra que és la de la biografia. Diu, perquè no estic d'acord, estem parlant del començament, amb el discurs que han fet, amb l'ordre, hi ha coses que són més importants i que no se'ls hi dona. Bueno, esclar, és lògic, cada un té el seu discurs, no? Quan compleix els 90 anys, proposo a La Vanguardia fer un suplement en color el dia del seu aniversari, que em sembla que coincidia amb aquell diumenge, ara no me'n recordo, eh? I era una oportunitat única perquè feia molt poc que La Vanguardia havia inaugurat aquests suplements amb color, amb hueco gravat, el diumenge. I dedicaven, al començament eren 8 pàgines, després van ser 16, etc. Llavors, quan vaig proposar això, i com que sabien, doncs, la meva relació que tenia jo amb el món de l'art i tot això, van dir, escolta, tu mateix tira endavant i ja ens diràs a veure el què. I llavors vaig preparar una anada a casa del Picasso. Per què? Perquè jo tenia la idea de proposar-li que fes una portada especial per aquest suplement. Quina era la idea? La idea era que el Palau Fabra m'havia explicat com havia descobert, que això no sé si ho sabeu, com havia descobert la primera crítica a la primera exposició que es va publicar en La Vanguardia. Bueno, això m'ho va explicar ell perquè és una història divertida. Es va passar 3 mesos buscant-ho perquè no se sabia si era 1900, 1902, 1906, El Cirici deia que era més endavant i fins i tot un estranger que es deia O'Connor, que va fer una cosa biogràfica sobre el Picasso, en el pròleg va posar, jo ho he buscat, com que no ho he trobat, no va existir mai, s'ho he inventat. O sigui, anava així, això. Doncs bé, el Palau em va explicar que es va rendir perquè va dir, ja no puc tirar més endavant perquè les dates no lliguen. Però no es va rendir i va tornar a repassar-ho. I és que jo, que m'he dedicat a veure com eren els diaris antigament, no és com ara, que les notícies es posen grosses a sobre. Les notícies de vegades començaven a baix, amb un titulet, i anaven a la columna següent. I ell anava mirant, dient, esclar, el tema de Picasso, la primera exposició ha d'anar aquí dalt, no ho va trobar. I va tornar a resseguir i ho va trobar, que era que començava per baix. Aleshores vaig fer una fotografia d'aquesta pàgina i vaig pensar, proposar-li al Picasso, com que era el mateix diari, si volia fer alguna cosa. Aleshores, amb la meva, que ja era la meva dona, vam anar cap allà i vaig telefonar en el Mariano Miguel i li vaig dir, bueno, estamos aquí en Cannes, podemos ver a don Pablo. Dice, bueno, ahora está muy ocupado, pero digo, traigo unas cosas para él, se las quiere dar. Digo, bueno, i aleshores pensant en les xufes, jo anava preparat. Vaig portar una ampolla, que en tinc una d'igual, que és un jerezquina, que es diu Vino de Jesucristo, amb una etiqueta fantàstica, molt andalús, això. Després
unes 10 fotos de la Barcelona del 1900 i l'ampliació a tamany natural d'aquesta pàgina de La Vanguardia amb la crítica. Aleshores, el Mariano Miguel va baixar, va veure que efectivament veníem amb matrícula de Barcelona i tot això, i li vaig donar, diu, bueno, ja li darà esto. Sí, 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 bueno. I vam estar 2 dies a l'hotel i com que no ens trucàvem vam dir això no funciona i ens en vam tornar a Barcelona. I això em vaig equivocar, perquè des de Barcelona vaig trucar i el Mariano Miguel diu, ¿dónde están? Digo, en Barcelona, qué lástima. Bé, però aleshores vaig pensar, bueno, això ho hem de resoldre. I com que jo ja era amic del Miró, li vaig proposar que fes la portada i de seguida, immediatament, va dir sí. No s'ho va fer ni 2 vegades. I llavors va fer un tamany que ell no feia mai, perquè em va explicar que quan feia una obra per reproduir, fos amb la coberta d'un llibre o amb una il·lustració, sempre la feia al mateix tamany perquè no hi hagin després distorsions. Però en aquest cas em va dir que la volia fer més gran perquè la volia regalar a Don Pablo. Aleshores, m'ho va donar, tot això va anar endavant, va anar perfecte, i pel suplement vaig demanar al Palau Fabra que escrivés un article, va escriure el Cirici, l'Enric Jardí, i vaig anar a casa del Pallarès. I el Pallarès em va atendre molt bé, que ja tenia una edat que no era d'aquest món, i va fer una cosa descriptiva, manuscrita, que la vaig publicar i que l'original el vaig regalar en el Palau Fabra. O sigui que jo no vaig escriure res. O sigui que els que col·laboraven eren tot pesos pesants i això va agradar molt al diari i tal. I aleshores vaig recuperar la d'això i li vaig dir al Miró, bé, què fem? Diu, això tu quedes a casa. Perquè el Miró digués això havia de ser de gran confiança perquè donar una obra amb algú era perillós i lo important era l'obra. I aleshores em va dir, tu tingues això a casa i ja et diré el que has de fer. I un dia em telefona i diu, escolta, m'he assabentat que els Gilis van a Cal Picasso, m'agradaria que els hi diguis que tu també has d'anar-hi perquè has de portar això. Perquè jo vull que ho entreguis tu personalment. I vaig entendre per què. Perquè ell volia saber, quan jo tornés, com Don Pablo havia reaccionat davant d'allò. Per ell era la base. Sobretot, ni Marianos Miguels ni històries. Bé, vaig estar gestionant-ho d'això. Els Gilis, els quals jo no coneixia i no havia tingut mai tracte, i després ja no em vaig voler tenir perquè no em va agradar, doncs no van gestionar amb cap interès això i no va haver-hi manera. I vaig tenir aquesta obra a casa gairebé 1 mes i mig. I aleshores un dia em telefona i diu, mira, saps què? Vindrà un emissari meu de Mallorca, dóna-li amb ell perquè ho resoldré d'una altra manera. I finalment li va donar a ell amb una visita que va fer. I llavors vaig tenir, a conseqüència d'això, la satisfacció professional més gran de la meva vida de periodista, que va ser que en el llibre que el Duncan va fer quan mort el Picasso, la Jacqueline li va encarregar el taller silenciós, com havia quedat tot, l'endemà doncs ja va fotografiar tot. I llavors, fullejant aquest llibre, vaig veure que en una de les sales on hi havia algunes de les coses que ell estimava més, com un quadre de Gósol, un retrat de la Jacqueline, etc., amb una tauleta hi havia l'original del Miró amb l'exemplar de La Vanguardia. I el Duncan va posar, va ser el primer diari que, amb motiu d'això, va fer. I llavors, quan va venir aquí a Barcelona a fer una exposició a la Caixa de Catalunya, a la Diagonal, em van demanar que fes jo la presentació del Duncan. I llavors vaig voler parlar amb ell perquè em dediqués al llibre i em va fer una dedicatòria molt expressiva i em va dir, diu, estava molt orgullós d'això de La Vanguardia,
perquè per ell La Vanguardia era, el fet de ser el primer diari, doncs era molt diferent dels altres. Bueno, sí, perquè li va salvar la vida, perquè allà als ports van fer aquella excursió, això m'ho va explicar el Pallarès, van fer aquella excursió pels ports i aleshores ell va badar una mica i en un lloc que hi havia un espadat va relliscar i hagués anat avall i el Pallarès el va agafar així. A més, era l'amic o germà gran, perquè li portava uns quants anys i en aquella edat, aquells anys són molt. Després, quan tu tens 70 i l'altre d'això, amb 80, però en aquella... I li va fer així i el va salvar. I després el fet de l'amistat d'emportar-se-la allà perquè estava una mica malalt i, o sigui, va entrar a casa del Pallarès amb una persona que no era ningú. Això no... La prova és que després va seguir i anava cada any, aquella foto d'ells disfressats de... La foto pintada, vull dir, era realment extraordinari. I quan li vaig demanar això, que primer vaig parlar amb el fill, que era dentista, i que no li interessava res de tot això, va dir, ui, el pare estarà molt content. O sigui que en els dos casos era un record. I a més, sempre ell deia allò, aquella frase, que tot ho va aprendre en aquella estada allà, el món dels pagesos, la vida, la realitat, els animals, el paisatge. Ell era com una esponja, però a més era una esponja, el ser jove està descobrint un món, després ets una esponja però ja estàs més situat i això, però a l'edat que tenia això estava descobrint, naixia com a home en aquell moment. I per això que una persona més gran cregués en ell i l'ajudés d'aquesta manera, tot això és Barcelona. Perquè el Pallarès tot era Picasso, com el Palau Fabra. Diu, un dia vam anar a veure el Pallarès i el despedint-se i va dir, bé, que aneu cap a això? Dic, no, dic, ens anem a Madrid. Diu, què aneu a fer a Madrid? Diu, home, anem al Prado. I què passa en el Prado? Diu, hi ha una gran exposició del Greco, del Velázquez. Diu, no cal, i ja us l'explicaré jo. Per ell només era el Picasso, els demés... Això explica també que la relació pogués aguantar tantes coses perquè per ell només hi havia el Picasso en aquest món. Bueno, i que ells s'haguessin recordat d'ell després de tota l'aventura d'Amèrica i de tot el desastre. Però era molt unidireccional. El Palau Fabra em va dir, escolta, estic indignat amb el Cirici i amb el Santos Torruella. Dic, per què? Diu, perquè sempre que citen les demoiselles, posen les demoiselles d'Avignon. Però, escolta, això s'ha de posar en català. Aleshores, aquest era el tema, i dic, bueno, doncs escolta, i per què no fas un article? Diu, no, diu, jo no em vull barallar amb ells. Dic, doncs ja el faré jo. I aleshores em va explicar l'article i el vaig firmar jo i el vaig publicar a La Hoja del Lunes. I el Santos Torruella es va empipar i va replicar. I va replicar amb unes teories que el que tenia raó era el Palau i no l'altre. Aleshores vam tornar a replicar i ja no va voler replicar més. I la prova és que s'ha demostrat que tenia raó el Palau i no el Santos, perquè el Santos, la seva teoria era, sembla mentida que tu facis un article com aquest que és propi d'un provincià, perquè vols fer un localisme amb una obra que és universal. I el Picasso, al fer les demoiselles, era l'anarquista que llença una bomba en el cor de París. Aquesta era la seva teoria. Però ignorava com anava tot això. I jo, quan em vaig començar a dedicar a Barcelona, vaig explorar una mica tot això, he trobat guies de prostitutes que s'anunciaven aquí, en el carrer Avinyó, o sigui que ells deien, fixa't quina teoria tenia, és impossible que hi hagués un prostíbul perquè hi havia el bolsín. El bolsín era la bolsa petita que va crear l'Arnús
i que està a la plaça de la Verònica. Diu, per tant, era un carrer massa senyor perquè hi hagués un prostíbul. Al revés, on vas, Antonio? Vaig al Bolsín. Què cony? Vaig... Com trobaven també en els prostíbuls o les cases de cites rosaris i llibres de missals que la dona deia, vaig a missa. O sigui que sembla mentida que aquestes coses encara els hagis d'explicar, no? I a més estava en la casa, era una casa molt senyora, no era una casa d'aquelles que sembla una gola de llop, eh? Era una casa senyorial i d'aquestes que tenien moltes habitacions i moltes noies en allà, o sigui que no era qualsevol cosa. Em vaig emocionar quan el Cirici va escriure a Serra d'Or que en el castell de Vauvenargues, no, a casa seva, ara no recordo si era el castell, no, era a Can, que en el capçal del llit tenia la bandera catalana. I això em va emocionar bastant. Això eren els Gaspar, perquè els Gaspar sempre que hi anaven li portaven aquestes coses i també li portaven palmes. A casa del Claver hi havia palmes també, que a més les tenia ell seques en allà i aquestes coses és la relació emocionant. Amb què s'afavorís Barcelona, els Gaspar, no solament com a galeristes, sinó com a persones molt educades i sentimentals, van tenir molt, per exemple, el dia del seu sant, de la Jacqueline, felicitava, aquí no se'n recordava ningú, l'Ajuntament, imagina. En canvi, ells, pel compte que els hi anava, això és cert, però eren molt atents. I dic que en el cas del Claver, això ho vaig presenciar jo, que hi havia. Doncs aleshores, en el capçal que tinc que ell suposés, és una demostració d'aquella dels fets. I aleshores vaig tenir una idea quan es va morir. Li vaig demanar al Claver l'adreça de la filla de la Jacqueline. I li vaig escriure una carta dient-li que en un llibre del Duncan havia vist que quan va comprar Vauvenargues, el primer que va fer va ser pintar els espatllers dels grans sillons que estaven al voltant de la taula del menjador amb la bandera catalana. I aleshores, com que era el moment en què es repartien l'herència, vaig dir, estaria bé que aquestes cadires s'hi poguessin venir al Museu Picasso. No em va contestar.